Com segurament tots ja sabreu, la setmana passada es va publicar un article al New York Times on es vinculaven persones de l'entorn del president Puigdemont amb el Kremlin. Més important encara, aquesta notícia insinuava que les protestes del tsunami democràtic van estar d'alguna manera coordinades o orquestrades per Moscou. Molts m'heu preguntat per la meva opinió sobre aquesta qüestió, però tenint en compte que és un tema força complex, m'he pres uns quants dies per reflexionar-hi. De fet, m'ha quedat tan llarg el vídeo que l'he hagut de dividir en dues parts. En la primera part parlo sobre el perquè de la publicació d'aquesta notícia al New York Times. La racionalitat d'intentar vincular l'independentisme català amb Rússia, finalment el que faig és calibrar i posar també en perspectiva quin pot ser l'impacte real d'aquesta notícia per la imatge internacional de Catalunya al món. En la segona part d'aquest vídeo parlaré sobre el debat que aquesta qüestió ha despertat a Catalunya sobre quins països hem de tenir relacions en el futur. Soc Miquel Vila i en parlem avui com funciona el món. Comencem pel principi, per l'article publicat al New York Times. No em posaré aquí a mirar de desmuntar-lo, perquè crec que no és la meva feina, hi ha altres persones que ho han fet. També que em posaré aquí a discutir sobre el nivell de veracitat del que allà es diu, això ho sabran les persones que surten allà reflexades i que crec que, si és mentida, doncs ja ho estan dient elles i ja s'estan defensant, tant doncs aquí jo no hi entro. El que sí que puc dir i el que sí que crec que hem de tenir en compte per entendre per què aquesta peça es publica, tot i que el New York Times sigui un diari molt important, amb molt de prestigi, com tots els diaris, doncs té la seva línia política. I aquest article no es publica per la qüestió catalana, sinó que es publica per la qüestió russa. Els demòcrates dels Estats Units, que és l'espectre ideològic on s'ubica el New York Times, sobretot, diguem-ne, amb l'establishment demòcrata, doncs han estat defensant una teoria que, segons ells, Donald Trump va guanyar les eleccions degut a una ingerència russa. Aquesta ha sigut la seva història durant els últims 4 anys, en comptes d'haver fet una reflexió de per què part de l'electorat nord-americà no va voler donar suport a Hillary Clinton, doncs van preferir pensar que això és una qüestió d'una conspiració. Si no hagués estat això, aquesta peça en aquests termes, o tal com està escrita, dubto molt que s'hagués publicat i dubto molt que simplement s'hagués reproduït de forma acrítica la línia oficial dels serveis d'intel·ligència de l'estat espanyol, però al final hi ha unes línies polítiques i un interès. Això és important de retenir a l'hora de calibrar el possible impacte d'aquest article a l'opinió pública nord-americana, ja que al New York Times ho llegeixen sobretot demòcrates, tot i que hi ha de tot perquè és un diari que té molta tirada, però sobretot s'ubica en aquest espectre polític. I és curiós que, malgrat que Donald Trump va perdre les eleccions, la narrativa del Russian Gate encara continua. D'aquesta manera, doncs, entenem que en aquest article la qüestió de Catalunya és més una excusa i, per tant, això té molt més a veure el recorregut que pugui tenir amb el conflicte que tenen republicans i demòcrates als Estats Units que el fet del contingut de la notícia en si. Per què hi ha aquesta obsessió per part dels serveis d'intel·ligència espanyol de presentar la qüestió catalana com una qüestió d'ingerència russa? No és la primera notícia que surt per Rússia, ja vam tenir fa uns mesos la qüestió que hi ha els 10.000 soldats russos que anaven a venir, però sí que és la primera vegada que es poden presentar una sèrie d'evidències i contactes que hi ha hagut entre gent propera al lideratge independentista i sectors del Kremlin. Malgrat que el mateix article del New York Times ho diu i totes les fonts ho diuen, no són capaços de provar realment quin tipus d'ajuda hi ha hagut i quin tipus de participació hi ha hagut en les protestes per part de Rússia, tot i que això s'insinuï. Bé, això ho vaig explicar en el vídeo sobre les guerres proxy. Al cap i a la fi és una tendència força comuna de mirar de presentar els problemes socials que hi ha en un país com un element d'ingerència externa. Això és una cosa que últimament era una cosa que es passava més al contrari, que eren Rússia i la Xina. De fet, és el seu discurs quan hi ha protestes al seu país, dir, això és la CIA qui ho està organitzant, però veiem que en els últims anys coses del món multipolar, el discurs ha començat a canviar. El Brexit es deia que havia sigut pels russos també. Tots els moviments populistes de dretes han sigut degut a les notícies de Russia Today. Fins i tot les protestes de les armilles grogues a França també es deien que havia sigut qüestió de Rússia. Aquest tipus de discurs el que intenta fer és treure del debat polític les problemàtiques que aquests moviments intenten presentar. És una manera de simplement blindar-se contra la crítica i alhora jo crec
que això és doncs, una tendència autoritària perquè pot acabar justificant una sèrie d'activitats doncs, que violin el que serien doncs, els drets fonamentals, ja que al final doncs, es presenta com un problema de seguretat nacional, no com un problema polític. Per tant, tot això hem de tenir en perspectiva a l'hora d'entendre el perquè d'aquesta notícia i també entendre per què sectors que se'ns venen normalment, no? Com molt democràtics, molt liberals, com la gent bona, no? Que ens diria TV3, són els que els agrada normalment, doncs donen peu a alimentar aquest tipus d'històries i de conspiracions. Ara bé, això no vol dir que, òbviament, no puguin haver-hi relacions entre moviments polítics i altres potències o que les potències no tinguin interessos en aquests moviments i sobretot en els quals poden generar una certa inestabilitat en una potència rival. Però mai podrà existir un moviment massiu de protesta i de qüestionament de l'status quo sense que hi hagi un malestar social real. Molt bé, dit això, passem a una part important que és com afectarà això a la imatge internacional de Catalunya. És positiu? Jo no ho crec. Primer de tot, perquè la notícia no només vincula l'independentisme amb les operacions dels serveis secrets russos, sinó fins i tot amb la màfia russa. I això, doncs, òbviament, no és una bona carta de presentació. A més, doncs, mira de trencar qualsevol mena de suport que pogués haver-hi entre aquests sectors més centristes i, sobretot, a afectar doncs, a les opinions que pogués haver-hi a països com els bàltics i els nòrdics. Tot i que és cert que en els últims anys, degut a que l'OTAN, que l'estat espanyol a través de l'OTAN ha estat participant molt en els moviments militars que s'estan donant allà, doncs fa que aquest suport per part d'aquests governs i d'alguns partits d'allà doncs hagi anat decaient. Això ho explica molt bé en un vídeo l'Abel Riu. També servirà, sobretot crec, de cara a totes aquestes persones que estan molt preocupades per l'estat de la llibertat i la democràcia fora dels països occidentals, però que no es preocupen gaire del que passa dins els països occidentals, doncs d'alguna manera puguin rentar-se les mans. Ara bé, dintre d'això tampoc cal maximitzar el problema i els costos que aquesta notícia suposa. Perquè hi ha molta gent que no té interès en que això corri gaire. Per exemple, gent als Estats Units propera al Partit Republicà, tot i que puguin tenir zero simpatia per Catalunya, encara tenen menys simpatia per alimentar la qüestió aquesta del Russian Gate. Doncs això és un tema també a tenir en compte. També fins i tot doncs, els països com per exemple Alemanya, que acaba de signar el Nord Stream 2 i certs sectors també dins la Unió Europea i força europeistes que volen tenir una política respecte a Rússia més moderada, doncs segurament tampoc els interessa donar molta cova a aquesta història. No cal dir que aquest gasoducte dona a Rússia una influència dins la política exterior europea molt més gran que la que Puigdemont pugui aconseguir sortint 24 hores en directe cada dia a la tele russa. Dit això, també hem de partir de quina és la imatge que té l'independentisme català ja d'entrada. Per molt que els seus líders portin americana i corbata i per molt que els mitjans de comunicació català hagin estat presentant una imatge totalment esbiaixada de la realitat de com es concep l'independentisme català a l'exterior, és que aquest és un moviment antisistema, per natura, és a dir, per la seva definició, vol trencar amb l'statu quo, vol trencar un estat de la Unió Europea. Això no vol dir que dins de la mateixa Unió Europea i que entre els diferents governs de la Unió Europea no hi hagi una divergència d'interessos o n'hi hagi unes escletxes que facin que això pugui ser mitigat. Però, a dia d'avui, la majoria de suports polítics que ha rebut l'independentisme provenen més dels marges, que no pas d'aquest centre. Doncs, que un mitjà per antonomàsia característic d'aquests sectors faci aquesta mena de comentaris en un marc ideològic que està força connectat amb el que ja pensen de qualsevol moviment de crítica i de protesta a l'statu quo de la Unió Europea actualment, i tampoc és una gran pèrdua dins del problemàtic que pot ser, posem també les coses en perspectiva i no fem més sang de la que pugui haver-hi. L'última qüestió que vull tocar i que faré molt de passada perquè és un tema prou complex en si mateix és la possibilitat d'una aliança entre Catalunya i Rússia. Ja fins i tot entenent que qualsevol que plantegi aquesta opció ja la planteja com una opció subòptima i que el millor seria doncs, que els nostres aliats fossin els països que tenim més a prop de nosaltres. Sabem, però, com hem vist en aquest vídeo, que aquesta no és la situació actual i, per tant, doncs, de vegades s'ha de treballar amb el terreny que ens ha tocat. Dit això, què podria oferir Rússia? Rússia doncs, és un país que està dins el Consell de Seguretat de Nacions Unides,
que és un país que és una de les potències principals del món, però que actualment segurament el que podria oferir limitaria al que seria finançament i al suport mediàtic. Això, però, òbviament, com hem vist al llarg del vídeo, té una sèrie de conseqüències entorn a les relacions i percepcions de l'independentisme català amb els seus veïns. Jo per això crec que hi ha un factor geogràfic força insalvable que fa aquesta aliança poc factible. Quan va sortir la història aquella dels 10.000 russos que ens havia promès el Putin, era molt fàcil de desmuntar perquè agafaves un mapa, veus que Catalunya i Rússia estan a l'altre extrem d'Europa i, per tant, si Putin volia enviar-nos 10.000 soldats, ens havia d'explicar primer com coi s'ho faria per moure'ls a través de tots els països de l'OTAN, que òbviament no li donarien permís per fer. Per aquesta raó sempre serà força problemàtic mirar d'organitzar les relacions externes de Catalunya entorn a una aliança amb Moscou, ja que, a més, aquesta aliança actualment aixecaria moltes suspicàcies per la majoria dels nostres veïns. Això, com a mínim, malgrat que Rússia estigui ampliant la seva esfera d'influència fins i tot en el Mediterrani, no serà viable a mitjà termini. Posades totes aquestes informacions sobre la taula, quines lliçons i conclusions ens podem extreure en aquesta primera part del vídeo? Bé, primer la qüestió més important. Això tindrà una afectació positiva per la imatge de Catalunya? Doncs sabeu perfectament que majoritàriament no. Ara bé, serà terrible? No ho crec. Perquè, com he explicat, d'entrada ja sortim d'un punt de partida que en els sectors que es poden veure més interpel·lats per aquests missatges doncs no tenen una visió excessivament positiva per Catalunya i dubto molt que ningú realment canviï la seva opinió per aquestes informacions. Segon, així és com s'han de fer les coses i és la manera d'establir relacions amb països com Rússia o fins i tot la via russa és la via que haurien d'emprendre? Jo opino que no. Ara bé, cal condemnar les persones que han fet això? No ho crec, perquè per començar crec que han presentat una certa audàcia que crec que sovint ens han mancat en com hem abordat les relacions internacionals des de Catalunya i per tant, doncs, bé, jo crec que això s'ha de tenir en compte també a l'hora de valorar tot plegat. Sobretot, quina és la lliçó més important? Doncs bé, la realitat que en aquest món tothom mira per si mateix i l'opinió pública internacional no deixa d'estar mediatitzada pels interessos dels estats. I per tant, doncs, tot i que és molt important i és millor tenir una opinió pública favorable a tu, també hem d'entendre que aquesta de vegades doncs, tampoc serveix per molt. Hi ha molts moviments on què l'opinió pública occidental està molt a favor i no estan anant gaire bé, i també doncs, relativitzar-la, perquè aquesta pot canviar molt ràpidament si canvien els interessos que la impulsen. Així, què hem de fer nosaltres? Doncs aprendre de tot plegat i mirar més per nosaltres mateixos. I sobretot no deixar que ningú ens doni lliçons o ens digui en qui podem tenir relacions i en qui no els hauríem de tenir, especialment quan ve de veus, de líders internacionals i de governs que no han fet res per nosaltres. I en aquest sentit, si a algú li preocupa molt la guerra híbrida i la influència de Rússia a la Unió Europea, doncs que comenci a entendre que aquesta no es paga amb diners catalans, sinó que es paga amb tot el gas i el petroli que compren països europeus. Si a algú li preocupa això, que comenci a mirar per allà i després que vingui a Barcelona doncs, a mirar aquestes qüestions. Per tant, i ja encaixant més amb la segona part d'aquest vídeo, on exploraré la qüestió amb més profunditat, jo sóc partidari de que cal parlar amb tothom, però no hem de dependre de ningú. Dit això, moltíssimes gràcies a tots els membres de Patreon per la vostra col·laboració. És gràcies al vostre suport que la feina d'aquest canal pot tirar endavant. D'altra banda, com he dit en altres ocasions, si algú té interès en fer alguna col·laboració o sponsoritzar algun vídeo, que contacti amb mi al correu electrònic que trobareu al final de la descripció. Ja us aviso, serveis secrets russos i d'altres països, no estic interessat en això, no vull acabar al New York Times per aquest tema. Si us ha agradat el vídeo, a la resta us demanaré que el compartiu, que li deixeu like i sobretot feu un comentari perquè segurament tindreu la vostra opinió al respecte i vull saber-la. Moltíssimes gràcies, molt bona Diada Nacional de Catalunya i ens veiem a la propera a Com Funciona el Món.